Barcelona, el carrer de Petritxol és un carrer que fa olor de xocolata. Al llarg del segle XX, moltes lleteries del gòtic es van convertir en xocolateries i encara avui hi ha dos negocis en aquest petit carrer que fan perdurar la tradició. Uns establiments amb un públic que és molt fidel i que sobretot traspassa generacions. Allà hi tenim la Marta de Sant Nicolàs. Què tal, Marta? Molt bona tarda. Que de fet has recollit la història del conegut com a carrer de la xocolata, no és així? Doncs sí, bona tarda, Vanessa. El que hem fet és recollir aquesta història del carrer de Petritxol i conèixer per què es coneix amb aquest nom del carrer de la xocolata. I per fer-ho hem parlat amb l'historiador Dani Cortijo, que ens ha explicat com van arribar les primeres lleteries aquí al Gòtic i com es van reconvertir moltes d'elles en aquestes xocolateries com les que tenim al darrere, la Granja Pallaresa, que encara fa la xocolata com es feia abans, amb aigua. Però ja donem pas a un reportatge que hem fet on s'explica com va començar aquesta relació d'amor, aquesta història entre la xocolata i el carrer de Petritxol. La xocolata és com el pa amb tomàquet, una cosa que la tenim com molt d'aquí, però fins que no es va descobrir a Amèrica això no ho teníem. Sí que és veritat que va costar una miqueta que la gent tingués un contacte amb això, no tant amb la xocolata sinó amb la llet, perquè la xocolata, diguéssim, pura i dura, és difícil d'ingerir si no la poses llet. Està bastant mal vist el fet de beure llet de vaca o llet de cabra, era una cosa que només es reservava pels malalts. Això comença a canviar a finals del 17 i a principis del 18 comencen a haver-hi lleteries i xocolateries. Fins que cau les muralles de Barcelona, la Rambla, que ara és un lloc que intentem evitar la majoria de la gent, era el lloc de prestigi pel qual es passejava la noblesa. Per tant, era molt típic anar a les xocolateries que hi hauria a prop de la Rambla i després de pair, per pair, doncs feien una passejada Rambla amunt, Rambla avall per fer-se veure una miqueta. Les primeres xocolateries van instal·lar al carrer d'en Roca, però és un carrer que és bastant estret i poc lluminós i es veia com un carrer no gaire digne de, diguéssim, l'altura social que es mereixia la xocolata. I el carrer Petritxol era un d'aquests carrers on passejar, anar a prendre, com deia el baró de Maldà, un xocolatet, que ho escrivia així directament, xocolatet, perquè el català no està normalitzat en aquell moment, doncs era una cosa que feia goig, feia prestigi, no? A partir d'aquí ja tenim que sempre el carrer Petritxol ha estat bastant associat, sobretot des dels segles XVII-XVIII, a tot això de les xocolateries i fins i tot actualment encara és un carrer vinculat a aquestes coses. I, per exemple, tenim dos locals mítics que són el Dulcinea i la Pallaresa. Les darreres vegades que he anat a prendre xocolata al carrer Petritxol, que ha estat com per seguir una espècie de tradició familiar també amb les meves filles, trobes que el tipus de públic que hi ha allà és bàsicament públic local. Diria que és gairebé un dels pocs llocs de resistència indígena.